Precisament fins en aquell lloc mos traslladarem avui per descobrir els defensors de totes les cultures. Situats a les zones que controlen la serra, se troben les grans fortaleses que permeteren als seus habitants defensar el domini marítim i terrestre. Són els grans castells, els castells roquers de la serra de Tramuntana. Després de la conquesta de Jaume I, les terres de la serra de Tramuntana se varen repartir entre els cavallers del rei, l'església i el mateix rei. Una d'elles va ser Ternelles. Precisament aquí se situa el castell del rei, una gran fortalesa ubicada al nord del municipi de Pollença, a 500 metres d'alçada, que ja a l'època romana se feia servir com a punt defensiu. Un lloc pràcticament inaccessible que dificultà la seva construcció i la vida en el seu interior. Està situat un pujol, diguem així, molt a prop de la costa, a la vall de Ternelles, molt a prop de la costa, a dins del terme de Pollença, d'aquí rep el nom. No? I la seva funció sempre ha estat, el manco inicialment, defensiva, com bé diu la paraula del castell, de defensa, de vigilància, també l'ha tingut en altres moments. I, és clar, tot depèn un poc de la seva ubicació. Està en un lloc perfecte per a vigilància, un lloc realment estratègic, perquè domina bona part del nord de Mallorca, en especial la zona de la mà. Na Maria Barceló és historiadora de la vila de Pollença. Tenc moltes curiositats per demanar-li. Per exemple, he sentit a dir que en un primer moment aquest castell fou conegut com l'Alcàsser de la Garriga. Per què? Bé, aquesta denominació, sens dubte, és col·loquial, és popular. Jo no l'he vista mai escrita així, documentació, diguem-ne, més oficial. Sí. Però tampoc m'estranya, perquè Alcàsser, que és una paraula d'arrel àrab, que vol dir fortificació, vol dir defensa, un lloc defensiu, li escau, però és que a més allà on està situat és una zona que sí, és una garriga, és a dir que no seria res de l'altre món aquesta manera de denominar el castell del rei de Pollença. Quina particularitat tenen els castells roquers? Hem de dir que tots tres estan, els tres que d'en roquers estan ubicats damunt roca, tant de l'Aró com de Santuari, a Felanitx, com aquest d'aquí. Sí. Tots tres estan situats així. Estan situats en un lloc relativament alt, uns més que els altres, però per el que dèiem abans, la qüestió defensiva, la qüestió de vigilància, la qüestió de tenir una perspectiva. I, a més, aquests castells roquers nostres, jo sempre he pensat, i quan he estudiat i he llegit, que estan molt ben ubicats i situats. Aquesta ubicació que parlàvem ara, però la situació a dins el conjunt de l'illa de Mallorca, els que estan perfectament distribuïts. Sí. Dos a la serra de Tramuntana, un que mira cap a l'interior de Mallorca, és el castell de l'Aró, aquest és de Pollença, tant mira cap a l'interior, però molt més de cara a la mà. En el castell del rei roman fins a l'any 1231 el darrer reducte de musulmans després que Jaume I hagués conquerit tot Mallorca. És tan important la funció defensiva i d'aïllament del castell que aquest és el darrer punt de silla en annexionar-se a la corona catalana-aragonesa durant el setge de Pere el Cerimoniós, l'any 1343. En els peus del castell, la mà se desfà contra penya-segats verticals. Des d'aquí dalt, un té la sensació d'estar aïllat del món. No és estrany que en el segle XVI servís com a lloc de quarantena i llatzeret per allotjar en els possibles contagis de la pesta. Més tard en la història, hi ha qualque altra utilitat que haguin tingut aquests castells? Sí, aquests castells, a mesura que passa el temps, van perdent bastant la seva funció primigènia, que seria defensiva i tal. El castell de Pollença ha tingut, entre altres funcions o altres dedicacions, ha estat en un moment determinat, ja dins l'època moderna, llatzeret. Aquí era un enclau, un reducte recòndit, amagat, que s'hi podien acollir persones davant d'un problema de pesta, un llatzeret aquí, per no afectar a la resta d'illa. Però en èpoques encara més recents, com durant la Guerra Civil del 36 i del 39, aquí hi va una guarnició, és a dir, és que és un punt important estratègic i de vigilància, en aquest cas cap a la zona del nord de Mallorca,
el nord de Mallorca, però és un punt important.